què tal? Molt bona nit. La Generalitat i la Diputació es comprometen a obrir una línia d'ajuts pel Vallès Occidental un cop els ajuntaments presentin els balanços definitius dels danys produïts per les ventades del passat dia 9. Les primeres estimacions de danys parlen d'1,5 milions d'euros de pèrdues a Terrassa, 830.000 euros a Sabadell, 650.000 a Castellà i 300.000 a Matadepera. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. Les tarifes del transport públic municipal també es congelen el 2015. El bitllet senzill seguirà costant 1,45 euros, la T25, 18 euros i la T-Blanca, 5, 10, 15 o 20 euros en funció del nivell de renda. El Pla de Desenvolupament Turístic és un dels temes a debat del ple de desembre. El document marca els punts forts i febles de la ciutat per atreure visitants i marca les línies estratègiques d'actuació. L'Arxiu Històric de Terrassa acull la presentació del número 29 de la revista Terme. L'acte ha comptat amb la conferència del doctor en Història i investigador del CSIC, Pere Verdés Pijuan. La compra del Terrassa Futbol Club és qüestió de dies. Demà l'empresari navarrès Xuma Peralta es reuneix amb l'Ajuntament de cara a presentar l'estat de comptes del club. De moment, però, ja està signat el conveni amb el Futbol Base, condició indispensable pel traspàs de la gestió de la Societat Anònima. El bàsquet egarenc no descansa pel Nadal. Es compleixen 15 anys del torneig de Reis que organitza el Club Natació Terrassa, una competició que presenta moltes novetats i que s'allargarà durant tota una setmana. Ho dèiem al començament, la Generalitat i la Diputació de Barcelona es comprometen a obrir una línia d'ajuts tècnics i econòmics per la comarca un cop els ajuntaments presentin els balanços definitius dels danys que es van produir per culpa de les ventades el passat dia 9. Fins a finals de gener, quan es tornarà a reunir un Consell d'Alcaldes extraordinari, com el que s'ha fet aquest dijous al Consell Comarcal, els ajuntaments tenen temps per avaluar en detall tant les destrosses fetes en el sector públic com en les finques privades de cada municipi. Mentrestant, la Generalitat facilitarà assessors forestals, especialistes dels departaments de Governació, Agricultura i Medi Ambient, que ajudaran a fer una anàlisi més exhaustiu que les primeres estimacions. Els municipis del Vallès també reclamen celeritat en les línies d'ajut i coordinar les actuacions des del Consell Comarcal. Molts municipis afectats, com ara el de Castellà, alerten que si no s'actua amb rapidesa, el risc d'incendis per aquest estiu serà molt elevat. Les primeres estimacions de danys parlen d'1,5 milions d'euros de pèrdues a Terrassa, 830.000 euros a Sabadell, 650.000 a Castellà o 300.000 a Matadepera. A Sentmenat, per exemple, també es quantifica les pèrdues per 440.000 euros. Només a Castellà s'han vist afectades 120 hectàrees. En total, hi ha hagut pèrdues importants en les masses forestals de 9 municipis, amb una estimació aproximada de més de 2.000 arbres caiguts. Va dir que s'habilitarien uns ajuts, no va quantificar-los. El director ens acompanya avui i el director ja ha explicat que això n'hi ha uns terminis, n'hi ha uns formularis perquè tots els municipis facin el seu inventari de desperfectes i de danys i ho valorin. Tenim que actuar però planificadament. I l'alcalde ens deia en el Consell d'Alcaldes, i tenim que anar molt ràpids perquè el polvorí el tenim a 6 mesos vista, que és quan comença la calor. Per tant, coordinar tot això, treballar planificadament, però a la vegada ser ràpids, allò de sense pressa però sense pausa, això és imprescindible. Tenim una situació molt greu, tenim una situació que molts propietaris forestals estan absolutament desesperats, que necessiten de l'ajuda doncs, de les administracions, de totes, necessiten l'ajuda de l'Ajuntament, de la Diputació, de la Generalitat, perquè no saben com poder resoldre aquesta situació. Però és veritat que única i exclusivament als ajuntaments, només amb els nostres recursos, no ens en sortirem i, per tant, doncs aquí també llancem una demanda, un SOS a les altres administracions. Canviant de tema, amb l'arribada del nou any és habitual i normal l'encariment de productes i de serveis. No obstant, hi ha alguns que no veuran modificats els seus preus. Ens referim a les tarifes dels autobusos municipals. Utilitzar el transport públic costarà igual que fins ara.
L'1 de gener les tarifes del transport públic municipal es congelaran i, per tant, no s'incrementaran ni un cèntim. Aquesta és la proposta que l'equip de govern portarà avui al ple de desembre. Així, el bitllet senzill seguirà costant 1,45 €, la T25 18 € i la T-Blanca 5, 10, 15 o 20 euros en funció del nivell de renda. Els criteris per l'assignació a un o altre nivell de renda quedaran més clars a partir d'ara. L'únic que sí que proposem és especificar una mica més la normativa de la T-Blanca, detallar més aquells conceptes que s'agafen de la declaració de renda perquè les persones que en són beneficiàries siguin ben bé coneixedors de què és el que tenim en compte a l'hora de determinar el nivell d'ingressos de cada persona. Les detallem una mica més i les definim una mica més, però segueixen calculant-se el mateix. Totes les fórmules que es fan servir per agafar aquest sou que nosaltres considerem aquest nivell d'ingressos, que considerem que és el que aplica el límit o no de tenir benefici de la T-Blanca, es penjaran a la web municipal. La targeta física de la T-Blanca es renova cada any l'1 de gener. Enguany, però, no es renovarà mentre no es resolgui el contenciós per l'adjudicació del servei de transport. El concurs el va guanyar Moventis, però l'altra empresa que s'hi va presentar va recórrer la decisió al Tribunal de Contractacions. Mentre aquest no resolgui i com que l'adjudicació està cautelarment suspesa, es prorroga el contracte programa de TMS. A partir de l'1 de gener, doncs, els usuaris de la T-Blanca poden continuar fent servir la targeta del 2014. La congelació de tarifes del transport públic només afecta els títols municipals, ja que l'Autoritat del Transport Metropolità ha de fixar encara els preus del sistema tarifari integrat. Segons la proposta de l'equip de govern, també es congelaran les tarifes tant dels aparcaments públics com dels aparcaments en règim de concessió. L'Ajuntament vol donar un impuls al sector turístic de la ciutat. Al ple d'avui s'aprova el Pla de Desenvolupament Turístic. El document marca els punts forts i febles de la ciutat per atraure visitants. Entre les potencialitats figuren la gastronomia, la cultura i l'entorn natural. En contra, hi ha la proximitat a Barcelona. Terrassa registra més de 100.000 pernoctacions anuals. D'aquí a 5 anys aquesta xifra hauria d'incrementar-se en un 50%. El full de ruta a seguir per projectar la ciutat a l'exterior, el Pla de Desenvolupament Turístic, és un dels temes del ple de desembre. La idea neix d'una moció presentada pel Partit Popular al gener de 2012 i que es va aprovar per unanimitat. El PSC ho va incloure al Pla de Mandat 2011-2015 i el document s'ha elaborat al llarg dels darrers dos anys amb el suport tècnic i econòmic de la Diputació de Barcelona, és a dir, sense cap cost per a les arques municipals. El pla diagnostica els punts forts i febles de la ciutat i marca les línies estratègiques d'actuació. Entre les potencialitats per atraure visitants figuren la gastronomia, la cultura, amb la seu d'Ègara i el patrimoni industrial i modernista, l'entorn natural i el turisme de reunions o vinculat als esports i a les noves tecnologies. El pla reconeix els actius com els 100.000 visitants de la Fira Modernista amb els 2,7 milions d'euros de volum de negoci, però també marca les accions per treure'n més profit. La pega és que molt proper a les esglésies no hi hagi un restaurant. Entre els punts febles, la proximitat amb Barcelona. Perquè molta gent que va a Barcelona, si no fan una estada més llarga de 2 o 3 dies, no tenen un dia per venir a Terrassa. Llavors, aquí està una mica la nostra tasca, la nostra feina, en parlar amb agències de viatge, no solament locals, sinó de Barcelona, aquests promotors, aquests gestors turístics, perquè un dia el destinin a venir a Terrassa. Per elaborar aquest document s'han constituït taules de treball amb gremis, associacions i els sectors implicats. Tots hi han aportat el seu punt de vista i tots han d'ajudar a aplicar-lo. Entre les accions futures figura potenciar l'oficina de turisme a la Masia Freixa. La idea és que d'aquí un temps puguem tenir almenys una habitació amb mobiliari de la família Freixa, posar una botiga més gran amb diferents aspectes de tot el que és els productes de la terra de proximitat, com si diguéssim. El document afegeix que Casals és viu i obert i vol ser un pla de ciutat. Explicar els pressupostos municipals i fer-los comprensibles als ciutadans. Amb aquesta intenció, l'Ajuntament ha organitzat aquest dimecres una sessió formativa oberta a tothom. La idea és poder fer-ne més, però més endavant. Dotar els representants d'entitats i d'associacions locals i la ciutadania en general d'aquelles eines que els ajudin a desglossar i entendre millor el contingut del pressupost municipal.
Si bé l'Ajuntament de Terrassa, dins la seva política de transparència, publica al web municipal el document íntegre dels ingressos i despeses que el consistori preveu tenir en un any, sovint aquesta informació es presenta de manera tècnica i complexa. Per facilitar-ne la interpretació, l'Ajuntament ha organitzat una sessió formativa oberta a tothom per aportar-ne els coneixements bàsics. Que la ciutadania pugui entrar a la web, obrir aquests documents que en principi són inintel·ligibles, no es poden entendre si no t'expliquen abans què vol dir cada cosa. No? A vegades els documents són, hi ha molts números, moltes lletres, moltes i moltes xifres i no cal una explicació prèvia de les idees bàsiques, simplement. Des de l'Ajuntament es recorda la voluntat d'anar un pas més enllà en la política de transparència, fent la pedagogia que sigui necessària per apropar més la gestió municipal a la ciutadania. Poder fer una sessió pedagògica, didàctica, d'explicar a la gent perquè pugui entendre el significat dels números, perquè moltes vegades aquesta, ja dic, la publicació és un pas important, que es publiquin, que estiguin a l'abast de tothom, però després també la ciutadania ha de tenir eines per poder interpretar-los, perquè aquests números li siguin significatius. El Quadrant Punt Zero ha acollit la sessió formativa aquest dimecres, amb una vintena de participants que han pogut plantejar obertament els seus dubtes. Des de l'Ajuntament no es descarten noves sessions obertes i que mantinguin aquest esperit pràctic. El Gremi de la Construcció del Vallès ha donat 3.000 euros al restaurant del Temps La Trobada. El Premi a la Solidaritat ha estat otorgat aquest any al restaurant ubicat a la Seu dels Minyons. El jurat ha valorat la proximitat i l'ajuda directa que La Trobada ofereix a les persones més necessitades. El Gremi de la Construcció del Vallès ha atorgat el Premi a la Solidaritat 2014 al restaurant del Temps La Trobada. Aquest reconeixement dona 3.000 euros a projectes socials desenvolupats a la comarca. Ha estat el president del Gremi, Toni Palet, qui ha fet entrega del xec al president de la xarxa LEI, l'entitat que gestiona el restaurant La Trobada, Ricardo Ramírez. Aquesta edició ha estat la que ha rebut més candidatures, 16 en total. Des del Gremi s'ha destacat la proximitat i l'ajuda directa que La Trobada ofereix a les persones més necessitades. La veritat és que a ells ens va agradar molt el projecte, per ser un projecte nou, ser un projecte d'aquí de Terrassa, i a més que el fer un menjador solidari per donar de menjar a gent és una proximitat 100%, no? I per tant complia tot el que en aquest cas el jurat en aquest cas va demanar. I el fet de que sigui el Gremi de la Construcció que reconeix aquesta tasca, doncs és una manera també de conèixer el projecte i de poder obrir també línies de col·laboració, de relació, que són molt interessants per fer aquesta tasca d'integració, no? Per aconseguir una veritable integració. Enguany, el Gremi de la Construcció del Vallès ha portat al Premi un 20% del que ha recaptat amb la venda del llibre que ha editat en motiu del seu centenari. En els últims 10 anys, el Gremi ha portat 26.000 euros a projectes socials. El restaurant La Trobada es troba al carrer Teatre, a la Seu dels Minyons. Els comensals poden pagar amb diners o amb temps, oferint-se a fer tasques dins del restaurant. I continuem parlant de gestos solidaris perquè els treballadors de Kem Pharma han col·laborat un any més amb la Creu Roja recollint joguines i aliments. Uns 200 treballadors dels prop de 600 que formen la plantilla i han participat en aquesta iniciativa que el Comitè d'Empresa de la Farmacèutica va iniciar fa uns anys. Un any més, l'empresa Kem Pharma col·labora amb Creu Roja per les festes de Nadal. Aquest dimecres, el comitè d'empresa ha lliurat a l'entitat solidària aliments i un centenar de joguines per als nens que ho necessiten. Uns 200 treballadors, dels prop de 600 a la plantilla de l'empresa farmacèutica, han aportat des de principis de desembre joguines noves i aliments de fàcil conserva. La recollida vam començar en recollida de menjar, llavors vam afegir fa 3 anys la recollida de joguines i bueno, tot ho porta Creu Roja i això ho anem fent a principi de mes. Comencem, ja passem una nota de que la gent que vagi portant i avui que fem la donació de compra solidària i de les entrades de cinema, dels beneficis socioculturals, llavors ve Creu Roja i s'ho emporta i tota la gent també ho pot veure, tot el que s'ha recollit. Aquest dimecres la plantilla de Kem Pharma també ha rebut l'obsequi anual a partir d'un fons de l'empresa destinat als treballadors. Es tracta d'un parell d'entrades de cinema i un detall comprat a l'empresa de comerç just Alternativa 3. També s'ha sortejat un pernil entre els treballadors que van participar en la campanya de donació de sang. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, ha rebut aquest migdia una delegació del Consell Interreligiós de Terrassa, encapçalada pel seu president, Josep Esplugues.
Durant la trobada, el president del Consell Interreligiós ha presentat l'entitat i els seus objectius a l'alcalde. El Consell es va constituir el 14 d'octubre de 2010 i acull representants de l'Arxiprestat de Terrassa, la Comunitat Musulmana de Terrassa, la Comunitat Bahai i les Esglésies Evangèliques. La reunió ha tingut lloc a la seu d'alcaldia, a l'Ajuntament. El futbol, el bàsquet i l'hoquei herba protagonitzen el bloc esportiu d'aquest dijous. Joan Gutiérrez ens ho explica tot en uns moments. Fins ara. Bona nit. La compra del Terrassa Futbol Club per part de l'empresari navarrès Xuma Peralta és imminent. Demà es reunirà amb els responsables d'esports de l'Ajuntament amb l'objectiu de presentar l'auditoria que ha fet sobre els comptes del club. Tot sembla indicar que l'operació és qüestió de dies i més quan ja s'ha signat el conveni amb el futbol base. La compra del Terrassa Futbol Club és qüestió de dies. Aquest divendres l'empresari Xuma Peralta es reunirà amb els responsables d'esports de l'Ajuntament amb l'objectiu de presentar l'auditoria que ha fet sobre els comptes del club. Si les condicions imposades pel consistori es compleixen, Peralta, que ja fa dies que està gestionant el club amb el seu equip de confiança, podrà tancar l'operació de compra de la Societat Anònima de Jesús Fernández. Ja portem mesos en aquest tema i jo crec que és l'hora de tancar-ho i de tancar-ho definitivament. L'Ajuntament ja ha expressat quines serien les seves condicions, encara ens falten dos documents. Un document que volem conèixer és el tema de l'auditoria econòmica definitiva, sí que tenien un avançament, i d'altra banda també volem conèixer quins són els termes d'aquesta venda, aquest lloguer o el que acabi sent. Vull dir, també volem conèixer si ho havien manifestat i la reunió de divendres va precisament orientada en aquesta línia. Una de les premisses que l'Ajuntament va deixar clar per donar llum verda a la compra del club era el conveni que havien de signar el Terrassa i el Futbol Base Terrassa. Aquest pas ja s'ha fet, després que l'Ajuntament hagi acabat fent de mediador entre totes dues parts. Té l'acord, com a mínim tàcit, de les dues entitats, que era un dels problemes també hi havia a l'hora de fixar quina seria durant aquesta temporada la relació entre el futbol base i el Terrassa. L'Ajuntament es va proposar com a mediador i vam portar un document que sembla que ha estat d'alguna manera acceptat. Aquest conveni té vigència fins a final de temporada. Fixa que totes dues entitats compartiran, com fins ara, l'estadi olímpic i que el futbol base col·laborarà econòmicament amb les despeses del primer equip i dels treballadors del club. Això sí, de cara ja a la pròxima temporada, perquè els responsables del futbol base ja van fer l'aportació corresponent per a aquest exercici. La secció de bàsquet del Club Natació Terrassa es prepara per celebrar de forma especial el 15è aniversari del seu tradicional torneig de Reis. La competició durarà tota una setmana del 27 de desembre al 4 de gener, amb tot un seguit d'activitats més enllà dels partits. Una setmana temàtica dedicada al bàsquet. El torneig de Reis que organitza anualment el Club Natació Terrassa compleix 15 anys i per celebrar-ho la secció de l'entitat ha apostat per un nou format ple d'al·licients. Així doncs, en lloc de disputar-se en un sol cap de setmana, la competició s'allargarà del 27 de desembre fins al 4 de gener i inclourà totes les categories. El torneig que ha estat presentat aquest dimecres aplegarà més de 570 jugadors pertanyents a 16 clubs. Està dividit en 23 categories a partit únic, des del sènior fins a l'escola de bàsquet. Els més petits seran els protagonistes durant el cap de setmana del 27 i el 28 de desembre, mentre que els més grans ho faran el 3 i el 4 de gener. Excepte les dates festives del Nadal, cada dia hi haurà una dosi de l'esport de la cistella. Fem el 15è aniversari, llavors vam pensar de donar-li una mica més de, no sé si caliu és la paraula, però sí de fer alguna cosa més novedós, no? Si recordeu, el torneig el fèiem de categoria des de minis fins a cadets. El que passa és que l'escola s'ha crescut, tenim molts equips preminis, tenim l'escola de bàsquet, tenim algun mini més, i llavors no donava en un cap de setmana per fer-ho al model antic. Llavors vam pensar en la manera de fer-ho perquè tothom se sentés representat. Aquesta 15a edició del torneig inclourà 3 xerrades que serviran de lligam entre els dos caps de setmana de partits. El dilluns 29, el protagonista serà l'expert en coaching Joan Païssa, que parlarà sobre la motivació i la superació personal. L'endemà el convidat era l'entrenador del Barça B, l'agarenc Aleix Duran, però la seva elecció com a ajudant a la selecció espanyola sub-18 ha propiciat que l'organització busqui un substitut encara per concretar. Finalment, el divendres 2 de gener,
L'exentrenador del Manresa, Borja Comenja, impartirà la xerrada Treball per la formació del jugador. Parlem d'hoquei herba. La selecció espanyola masculina està concentrada a Alacant, on aquests dies ha jugat diversos partits amistosos amb Polònia de cara a preparar el torneig classificatori pels Jocs Olímpics de Rio. Ahir mateix va guanyar per 5-4. Un dels integrants de la selecció és el terrassenc Sergi Enrique, que ha parlat per Canal Terrassa Televisió de la seva experiència a la Lliga Belga. Sergi Enrique és actualment un dels millors jugadors terrassencs d'hoquei herba. Durant tota la seva vida com a esportista ha defensat els colors de l'Atlètic, amb qui ha guanyat 8 lligues, però fa dues temporades va decidir donar un salt qualitatiu a la seva carrera i marxar a Bèlgica, concretament a les files del Royal Daring de Brussel·les. El defensa va seguir els passos de molts jugadors catalans que van apostar per donar el salt a lligues que estan totalment professionalitzades. En els últims anys, els equips belgues han apostat fort per l'esport de les TIC i la seva lliga es pot equiparar ja a l'holandesa i l'alemanya, fins ara les més potents del continent. El defensa necessitava aquest canvi. I és cert que tenia moltes ganes de canviar d'aires, de viure una nova experiència a l'estranger, per conèixer una altra cultura. I és cert que les coses aquí a Espanya doncs no ajuden, el tema laboral està molt fotut, trobar feina costa i molts d'aquests, doncs, molts jugadors decidim anar a l'estranger per viure aquesta experiència i també per guanyar alguna cosa de diners, també molts. Enrique assenyala que els patrocinadors són clau per potenciar aquest esport i que, tot i que la Lliga Espanyola ha perdut prestigi internacional, l'actual jugador del Royal Daring també veu els seus avantatges. És cert que aquí a Espanya fa 6 o 7 anys hi havia sponsors, venien alemans, venien holandesos a jugar a la nostra lliga, i ara és al revés. Som molts espanyols que anem a les seves lligues. Però això és beneficiari també per l'Espanya, per la Lliga Espanyola, perquè això significa que molts joves doncs, tenen l'oportunitat de jugar a Divisió d'Honor i formar-se molt més ràpid i arribar a la selecció o als equips de dalt de cada club, doncs molt més fàcil i molt més ràpid. L'exjugador de l'Atlètic s'ha marcat objectius molt ambiciosos en la seva segona temporada a Bèlgica. A nivell de club, amb el Royal Daring, doncs, tenim l'objectiu d'igualar el que vam fer l'any passat, quedar entre els tres primers de la Lliga Belga, i això significa classificar-nos per la Euro Hockey League de l'any que ve. També tenim un altre objectiu que és pues, poder aconseguir jugar a la Final Four, i també és un objectiu personal perquè amb l'Atlètic m'ha quedat una espina clavada no poder guanyar cap Copa d'Europa. Internacional absolut des del 2004 té en el seu palmarès un Champions Trophy i el subcampionat olímpic als Jocs de Pequín. Ara busca aportar la seva experiència a la selecció amb l'objectiu de classificar-la per a Rio 2016. T'acabo l'hora amb un apunt també d'hoquei herba. S'ha jugat aquesta tarda a les instal·lacions del Junior de Sant Cugat un partit amistós de la selecció espanyola femenina contra Bèlgica. Resultat, Espanya 1, Bèlgica 2. Recordem que a la selecció espanyola també hi ha moltes integrants que són d'aquí, de la nostra ciutat. I demà hi haurà el segon partit de la masculina contra Polònia a Alacant. A veure com els hi va. A veure com els hi va. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, ens veiem. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. La companyia acrobàtica de Terrassa Sir Pistolet, creada l'any 2008 i formada per 6 artistes, ha guanyat el Gran Premi BBVA Circòlica de Circ, un dels millors dotats de les arts escèniques de Catalunya i valorat en 14.000 euros. El premi suposarà una gira de 4 actuacions per diferents municipis de Catalunya. La formació formada per Tomàs Cardús, Miguel García, Enric Petit, Rat Serrat, Anna Torné i Albert Ubach ha guanyat pel seu nou espectacle d'acrobàcies i equilibris Incert, estrenat el passat 21 de novembre. La companyia terrassenca també ha guanyat el premi a la millor direcció d'un espectacle, guardó que ha anat a parar a mans d'Anne Morin i Martí Salvat. La companyia Pistolet va ser l'encarregada de fer la gala de circ de la Festa Major d'aquest any. El músic Pablo Serrano ha actuat aquest dimecres al local de Punt de Vista del carrer Prat de la Riba. La seva actuació s'emmarca en la presentació del concert circular que es farà el pròxim mes de gener a Parets del Vallès. Pablo Serrano ha interpretat temes musicals de New Age i New Jazz, entre els que destaca els títols Calor Invernal o Alicia en el País de les Meravilles. L'establiment Punt de Vista col·labora en la realització del concert circular, el qual vincula
un equip multidisciplinari integrat per arquitectes, metges, psicòlegs i músics terapeutes. La seu de l'Arxiu Històric de Terrassa del carrer Baldric ha acollit aquest dimecres la presentació del número 29 de la revista d'Història Terme. L'acte ha comptat amb la conferència del doctor en Història i investigador del CSIC, Pere Bardés Pijuan. La xerrada ha portat com a títol Els orígens de la identitat urbana a la Catalunya medieval. La presentació del número 29 de la revista Terme ha estat organitzat pel Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, l'Arxiu Històric de Terrassa i Comarcal del Vallès Occidental. Aquesta publicació va aparèixer amb la voluntat de deixar constància del nostre passat i permetre la divulgació de la major part de les investigacions. La revista s'envia als arxius comarcals, als arxius municipals, a les principals biblioteques de la comarca, a totes les universitats del país i a les grans biblioteques de Catalunya. La Sala Crespi del carrer Major de Sant Pere ha estat l'escenari aquest dimecres del musical Els Pastorets, protagonitzat pels alumnes de l'Escola Irina de Terrassa. Des de fa anys, el Col·legi Irina desenvolupa diferents activitats solidàries implicant a tota la seva comunitat educativa. En el marc de les tradicions nadalenques catalanes, un grup de mares, pares i professors del centre escolar han dut a terme la presentació dels Pastorets musicals solidaris. S'ha representat una versió musical reduïda dels Pastorets de Folch i Torres, afegint-hi cançons. Els diners recaptats en aquesta funció es destinaran a projectes educatius a les escoles de Costa d'Ivori i al menjador social de la Fundació Busquets de Terrassa i Casa Guadalupe de Sabadell. Amb imatges d'aquest muntatge ens acomiadem. Teniu més informació al terrassadigital.cat, al Facebook, Twitter i també al YouTube de Canal Terrassa. Fins demà, molt bona nit. Drac.